Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble i tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Amb tots vostès, Julià Engo. Julià Engo Fresneda, candidat del Bloc d'Olleria a les properes eleccions. Perquè nosaltres, el Bloc, vol liderar el progrés de l'Olleria. La gent del Bloc vol donar tota la seva energia, la seva il·lusió i la seva empenta per afrontar el repte de millorar la qualitat de vida de tots i cadascun dels veïns i veïnes de l'Olleria.